Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa ha obert en els darrers mesos uns 250 expedients més a les entitats bancàries per tenir pisos buits. Aquests nous expedients se sumen als 750 que el consistori ja ha tramitat des de fa un any. L'Ajuntament continua demanant als bancs perquè ofereixin en lloguer social aquells habitatges que porten més de 2 anys sense que ningú els ocupi. I és que, segons dades municipals, a Terrassa hi ha comptabilitzats 11.000 pisos sense habitar. Ho expliquem de seguida. Serà després de conèixer l'actualitat d'aquest divendres, vigília, hores prèvies de l'inici de la Festa Major de Terrassa. Aquest dijous de la tarda s'han diplomat en Ciència, Tecnologia i Societat 15 nous estudiants de la quarta promoció i ho han fet apadrinats per l'escriptor Vicenç Villatoro. El Consorci de Residus ha demanat 2 informes sobre el control de les despeses. Alguns mitjans han afirmat que els jutjats investiguen, en el marc de l'operació Mercuri, diferents despeses realitzades per la gerència del Consorci. Avui comença la Festa Major amb 283 activitats que s'allargaran fins dimecres. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal ofereixen una programació especial durant aquests dies. L'Ajuntament no dona el braç a torça i continua la seva ofensiva contra els pisos buits existents a la ciutat. Vagi com a mostra, en el darrer any ha obert 1 miler d'expedients als bancs per tenir habitatges de la seva propietat desocupats. La finalitat dels expedients no és multar les entitats financeres, sinó donar sortida a l'estoc d'habitatges buits. L'Ajuntament de Terrassa ha obert gairebé 250 expedients més a entitats bancàries per tenir pisos buits. Aquests nous expedients se sumen als 750 que ja ha tramitat des de fa un any. El consistori segueix instant els bancs perquè ofereixin en lloguer social aquells habitatges que porten més de 2 anys sense que ningú els ocupi. L'Ajuntament té comptabilitzats 11.000 pisos buits a Terrassa. D'aquests, uns 2.500 estan en mans d'entitats financeres. Des del maig de l'any passat s'han obert prop d'un miler d'expedients. Molts d'ells han tingut les seves al·legacions pertinents. 3 d'aquests casos han acabat amb multes coercitives que poden ser de 5.000, 6.000 i 7.000 euros. 24 multes més estan a punt d'expedir-se. La tinent d'alcalde, Carme Labòria, remarca la utilitat social d'aquesta mesura, gràcies a la qual s'han aconseguit ocupar 400 pisos. Dic que dels 725 expedients que vam obrir, doncs realment ja n'hi ha 400 que ja els hem tancat. Per què? Doncs perquè ens han demostrat que entremig doncs, els han vengut o llogat i alguns altres, 114, que en aquest cas doncs, els han cedit alguns a l'Ajuntament, alguns en el Fondo Social de la Vivienda i altres doncs, a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya. Per tant, ja se li dona aquest ús de lloguer social que nosaltres busquem. No? La Bòria també alerta de l'estat en què es troben els pisos que queden buits durant molt de temps. Són habitatges que, com que estan desocupats, es van deteriorant cada vegada més. Un habitatge, si no s'ocupa, es deteriora, si no hi ha famílies vivint a dintre, no hi ha persones, i ocasionen molts problemes socials. Per tant, jo penso que aquí és quan les ciutats diem, els ajuntaments diem, no es pot tolerar això, no es pot mantenir, no? Perquè mentrestant es van deteriorant comunitats i no podem permetre'ns doncs, que hi hagi problemes socials, que acabi havent-hi problemes de cohesió, comunitats que no es paguen les quotes, que es van deteriorant tant interiorment com exteriorment. La tinent d'alcalde recorda que l'objectiu dels expedients no és multar els bancs, sinó trobar una sortida a l'estoc d'habitatges buits de la ciutat i subratlla que el que fa l'Ajuntament és complir la llei pel dret a l'habitatge de Catalunya. Canviant de tema, la Universitat Politècnica de Catalunya ha graduat aquest dijous a la tarda 15 nous estudiants majors de 55 anys en Ciència, Tecnologia i Societat. L'escriptor i periodista Vicenç Villatoro ha estat l'encarregat de ser el padrí de la cerimònia. Els nous diplomats es sumen al total de 128 alumnes que des de l'any 2008 s'han graduat. A continuació procedirem al lliurament.
Sis anys després que la Universitat Politècnica iniciés el Diploma de Ciència, Tecnologia i Societat adreçada a persones de més de 55 anys, aquest dijous a la tarda s'han diplomat 15 nous estudiants de la quarta promoció. I ho han fet apadrinats per l'escriptor Vicenç Villatoro en un acte solemne d'entrega de diplomes en el qual el periodista ha ofert una conferència sobre el coneixement com a motor de la història. Potser el motor de la història, potser el que canvia l'economia i potser el que canvia les idees és la ciència i la seva filla, la tecnologia. En els parlaments s'ha destacat la tenacitat dels experimentats alumnes en la seva aposta per a la formació continuada. L'edat ens ensenya que que la vida, per avançar, cal treballar. Cal treballar, tot costa esforç. En un temps en què es parla constantment de la formació al llarg de la vida i d'oferir possibilitats de seguir creixent a generacions de persones que ja han finalitzat la seva trajectòria professional, però que volen seguir actives, aprenent, actualitzant. Des de l'any 2008 s'han graduat 128 alumnes i 422 estudiants més han fet alguna de les assignatures. El programa d'estudis és obert, interdisciplinari i flexible, atenent la singularitat de l'estudiant a qui s'adrecen els cursos. Per diplomar-se, els alumnes han de superar 3 cursos amb 18 assignatures relacionades amb l'economia, la psicologia, la història de la ciència i la tecnologia o la sostenibilitat. En l'actualitat hi ha 189 estudiants que cursen la diplomatura. La preinscripció pel pròxim curs ja es pot fer a les oficines del campus. L'acte s'ha tancat amb l'actuació de cant coral de la universitat. Us parlem ara de Cauti 40, la segona acceleradora d'empreses impulsada per Orbital 40. Aquest cop s'adreça al sector de les tecnologies de la informació i la comunicació. Hi podran participar 10 empreses i ja es poden presentar les candidatures. Les escollides gaudiran de formació i orientació per a la recerca de finançament. Cautic.40 és el nom de la nova acceleradora d'empreses que impulsa el Parc Científic i Tecnològic de Terrassa Orbital 40. Es dedicarà a dotar a empreses del sector de les tecnologies de la informació i la comunicació de les eines necessàries per ser més competitives en el mercat. Orbital 40 lidera aquest projecte en col·laboració amb l'Ajuntament, el l'EITAT, l'UNCET i amb l'assessorament tècnic de l'empresa tecnològica. S'adreça a 10 empreses de l'àmbit de les TIC amb un alt valor afegit i amb menys de 3 anys de vida que estiguin interessades a ser incubades per la seva acceleració. Així, durant 9 mesos gaudiran d'un espai per a 2 persones a l'edifici Tòrax, tutoria continuada, formació en habilitats directives i orientació per a la recerca de finançament, tant públic com privat. Durant tot el mes de juliol s'obre el període d'inscripció per a la presentació de candidatures. Aquesta és la segona acceleradora d'empreses que impulsa Orbital 40 per ajudar-les a ser més competitives i posicionar-les millor en el mercat. La Comissió Executiva del Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental ha demanat 2 informes d'intervenció sobre el control de les despeses protocolàries. Aquesta petició s'ha fet després de les informacions publicades el passat dissabte en diferents mitjans de comunicació, segons les quals els jutjats estarien investigant en el marc de l'operació Mercuri diferents despeses corrents realitzades per la gerència del Consorci. En aquest sentit, aquest dimecres s'ha convocat la comissió executiva per tal que el gerent del Consorci pogués donar les explicacions oportunes. En el marc de la reunió s'ha informat de la documentació entregada als jutjats i s'han sol·licitat 2 informes. El primer d'ells sobre la forma en què es realitzava i es realitza actualment el control de la despesa de les targetes de crèdit i de la bestreta del Consorci. El segon informe seria sobre el contingut lliurat als jutjats en relació a les despeses protocolàries efectuades. Les persones amb mobilitat reduïda podran passejar pels parcs naturals de la província de Barcelona de forma més fàcil i accessible. Tindran disponible una cadira de rodes que permet passar per terrenys no adaptats.
Passejar pels parcs naturals de la província de Barcelona ara és més accessible. La Diputació, fruit d'un conveni amb l'obra social La Caixa, posa a disposició una nova cadira que permet a persones amb mobilitat reduïda recórrer terrenys no adaptats amb l'ajuda de dos o més acompanyants. La Diputació de Barcelona ja oferia bicicletes a mà, tàndems i terceres rodes per a cadires de rodes que necessitaven uns camins més o menys arreglats. La innovació, però, es diu Joelet, una cadira d'una sola roda que pot transitar per espais més complicats. La cadira Joelet té la característica que el tenir una sola roda li permet maniobrar molt bé. Llavors, en muntanyes, precisament com és Sant Llorenç, que té una gran densitat de senders i que en molts llocs només hi podem arribar-hi per senders o corriols, permet maniobrar sempre que hi hagi dues o quatre persones, depenent de la dificultat del recorregut. Aquesta cadira totterreny, per exemple, pot accedir al monestir de Sant Llorenç al cim de la Mola. La Joelet se suma als 7 itineraris adaptats que hi ha a la xarxa de parcs naturals. És un repte que estem complint i que hem de seguir complint, que qualsevol ciutadà, independentment de la seva situació personal, tingui el dret i tingui la possibilitat, més que el dret, la possibilitat, diguem, de poder fer doncs el camí que es pot fer amb aquesta cadira que estem presentant. Ahora en el parque, pues sí, hace un par de años y tal se hizo el recorrido adaptado, pero bueno, que normalmente nosotros cuando vamos a la montaña es nuestra silla, nuestra familia y nuestros amigos. Y cuando llegas en un momento determinado, pues bueno, para ir de acá pues no es nada a comparación de lo que nosotros hacemos, porque claro, el amigo te coge de un lado, el compañero del otro, la familia te empuja y normalmente nunca llegamos a donde queremos ir a ver, por ejemplo. Per utilitzar aquesta cadira cal demanar-la prèviament, trucant a l'oficina del parc o a la Casa Nova de l'UBAC. La seu de l'Institut del Teatre de Terrassa ampliarà la seva oferta formativa, ho ha explicat avui el gerent de l'Institut del Teatre, Jordi Roig, al programa L'Entrevista de la Xarxa. Roig ha avançat que serà un grau superior de formació professional per a tècnics en les arts de l'espectacle i que es podria posar en marxa el curs 2015-2016. El gerent de l'Institut del Teatre també ha explicat que estan treballant amb l'Ajuntament per obrir el centre a la ciutat i apropar el treball que es fa. I ara hem començat a parlar amb l'Ajuntament de Terrassa doncs de començar a fer programes conjuntament per apropar, diguéssim, les arts escèniques i concretament el teatre i la dansa doncs en el món educatiu de Terrassa i del Vallès Occidental, diria jo, i també doncs, que alguns tallers dels darrers cursos nostres doncs es puguin mostrar a Terrassa i no només a la nostra seu, sinó que puguin anar itinerant a través d'un projecte comú per la ciutat de Terrassa. Obrim el bloc dedicat a la informació esportiva parlant en primer lloc de bàsquet, bàsquet masculí. Club Natació Terrassa i Esfèric presenten força novetats per a la propera temporada. Tots dos equips tindran nou entrenador, Cesc Ayora i José Luis Aranda, respectivament, i també cares noves a la plantilla. Per la seva banda, el Sant Pere només ha confirmat la continuïtat de Xavi Camacho a la banqueta del Casal. El Club Natació Terrassa, Esfèric i Club de Bàsquet Sant Pere es retrobaran la temporada vinent a la primera catalana després de perdre la categoria. A aquestes alçades hi ha equips que ja tenen configurades les plantilles i d'altres que encara han de fer els deures. La novetat més important al Natació, que ja té tancat l'equip, és a la banqueta amb l'arribada de Cesc Ayora en substitució de Vicente Gómez. Pel que fa al planter, es produeixen tres incorporacions. El base Àlex Fàbregas, procedent de la Unió Esportiva Sant Cugat, l'aler Adrià Retrés, que torna al club després de militar al Joventut de Badalona, i el Club de Bàsquet Cornellà, i el pivot Àlex Solà, exjugador de la Unió Manresana. L'altra cara nova és la de pivot Juan Monterrubio, que puja del sènior B. Són baixa David Martínez, Albert Juanico i Samuel Jiménez, mentre que continuen nous jugadors de l'actual plantilla. Els altres dos equips presenten una profunda renovació. A l'Esfèric hi ha novetats, començant per la junta directiva amb l'arribada de Jaume Camps com a nou president de la secció. Eduard Villar serà el nou director tècnic i José Luis Aranda el substitut de Manel Blanco com a entrenador del primer equip. Les novetats a la plantilla, on es mantenen 5 jugadors, són els bases Dani Domènech, procedent de l'Esparreguera, Xavi Reche, del Sant Quirze, l'aler veterà Javi Sánchez, del Sant Pere, i els pivots Oriol González, del Barberà, i Toni Aguilera, del sènior B del Sant Cugat.
En els propers dies es tancaran més incorporacions. Per la seva banda, el club de bàsquet Sant Pere només se sap la continuïtat de Xavi Camacho i Rubén Leiva a la banqueta. L'equip del Casal canviarà pràcticament de dalt a baix. No deixem l'esport de la cistella, parlem ara de bàsquet femení. Els canvis a les banquetes és el més destacat a la JET i també al Club Natació Terrassa de cara a la propera campanya. Pel que fa a la JET, a la Joventut Esportiva Terrassa, Pere Sancerni no continuarà el primer equip i el substituirà Jordi Segura. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa torna a confiar en Vicente Gómez, que ocuparà el lloc de Jordi Associats. Pere Sancerni no continuarà al front del primer equip de la Joventut Esportiva Terrassa després de ser el tècnic els últims anys. El seu substitut és Jordi Segura, entrenador del sènior B de l'entitat. És la novetat més destacada d'un equip que continuarà una temporada més a la Copa Catalunya Femenina i que manté el bloc de jugadores. Les novetats, de moment, són Sílvia Diao, de l'Uni Girona, i Cèlia Andúcas i Elena Díaz, que pugen del sènior B, mentre que Espe Álvarez deixa el bàsquet en actiu després de 13 anys al club. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa, que tornarà a militar a la primera catalana, ja té la plantilla tancada i amb força novetats, començant per la banqueta. Vicente Gómez tornarà a dirigir l'equip femení en lloc de Jordi Associats. A la plantilla arriben les bases Tania Lara, procedent del Sant Nicolau, i Cèlia Garcia, exjugadora de la JETB. L'escorta Marta Pinyol torna al natació després del seu pas per l'Escola del Carme, al igual que l'alè Marta Dinarès, després d'una estada d'Erasmus. L'altra cara nova serà Marta Costa, que puja de l'equip júnior. Són baixes Sandra Vintró, Laura Garcia, Montse Planes, Núria Ventura i Maria Albanyil. La JET encara no ha comunicat les novetats del seu sènior B, l'altre equip agarenc que acompanyarà el natació a la primera catalana. Es respira, s'ensuma, s'olora. Terrassa es prepara ja per a una festa major amb 283 activitats culturals, esportives i d'oci. Avui a la tarda es dona el tret de sortida a la festa gran de la ciutat. Ja està engegada la maquinària necessària per fer-la possible. Escenaris instal·lats i talls dels carrers més cèntrics són les mostres més evidents que la festa està al caure. Terrassa es prepara per a una festa major amb 283 activitats culturals, esportives i d'oci organitzades per més d'un centenar d'entitats. Serà des d'aquest divendres 4 fins al proper dimecres 9 de juliol. Passejant per la ciutat ja és evident que la maquinària de la festa gran s'està posant en marxa, tant pel que fa a l'organització de les activitats com la infraestructura necessària per fer-ho possible. Els diferents serveis municipals i entitats ciutadanes implicades en la festa acaben els darrers preparatius, mentre que la majoria dels escenaris que acolliran els espectacles de la festa estan ja muntats o s'estan acabant de vestir. Ja es comencen a aplicar les restriccions de trànsit necessàries per l'organització dels actes i per garantir la seguretat d'una festa caracteritzada per la presència massiva de persones al carrer. Per aquest motiu, l'Ajuntament recomana a tots els ciutadans que no circulin en vehicle privat pel centre i recorda que els autobusos municipals tindran horaris especials aquests propers dies. La Festa Major de Terrassa 2014 tornarà a barrejar tradició i innovació. Començarà amb la baixada del drac, el penó el portarà la Comissió del Centenari de l'Atletisme a Terrassa i pel que fa al pregó el llegiran 6 infants dels clubs de lectura de les biblioteques públiques. L'oferta musical, de nou variada, la formaran més de 100 concerts, entre els que destaquen noms com els de Chenoa, Els Pets, Charango, Pitingo, El Duo Dinámico i La Trova Kung Fu. La majoria d'activitats es consoliden com el Jove i la Festa Major Infantil i dimarts, com en anteriors edicions, es dedicarà al circ. Entre les 42 activitats esportives destaca l'edició número 27 de la pedalejada popular i la 35 de la cursa popular. Per primera vegada des de 2007, el pressupost creix respecte a l'anterior exercici. En aquesta ocasió se situa en 371.000 euros, 284.000 els aporta el consistori i la resta als patrocinadors. I com cada divendres de Festa Major, els gegants vells han rebut aquest matí la visita del perruquer Julián Gijón. Ha passat pel teatre principal per pentinar en Robesa i na Papona i deixar-los a punt per la seva participació en aquestes festes. Concretament, seran presents a l'obertura de la festa a la cercavila de dissabte i a la sortida d'ofici de diumenge. Tot i que el 2010 es van estrenar unes rèpliques dels gegants vells construïdes per Jordi Grau, per Festa Major surten a ballar els originals de 1850, això sí, amb les estructures renovades. Els nens i nenes que participen al Casal de Cultura Popular que organitzen els Minyons de Terrassa no s'han volgut perdre la sessió de perruqueria de Julián Gijón. I també us parlem del Pintapedres, l'activitat del Centre Ocupacional FUPAR,
que marca l'inici de la Festa Major 2014. L'entitat col·labora des de fa 12 anys amb la programació d'aquests dies. El seu taller indica que la Festa Gran de la ciutat escalfa motors. Aquesta vegada han proposat als nens i nenes decorar pedres de riu. Pintar pedres, això és el que proposa FUPAR en aquest primer matí de la Festa Major de Terrassa 2014 al Raval de Montserrat. L'activitat consisteix a pintar i guarnir pedres de riu. Cadascú decideix quins colors, quins ulls, quin nas, fins a crear un personatge. Els nens i nenes de diferents esplais i alguns acompanyats pels seus pares han fet monstres, peixets, cares i fins i tot cotxes. És una activitat molt divertida pels nens, que puguin col·laborar per la Festa Major, també amb FUPAR, i és una activitat que fem cada any nosaltres. No? Vam iniciar perquè creiem que era una oportunitat per poder intercanviar relació i oportunitat d'activitats amb la gent del carrer, perquè estem com molt predisposats a que arribin les festes aquí a Terrassa. Després d'aquest matí, les més de 200 pedres decorades seran exposades al Centre de Jardineria de FUPAR. Aquesta entitat treballa per a la integració de persones amb discapacitat psíquica i col·labora en la Festa Major, participant en les activitats i elaborant part del material publicitari des de fa almenys 12 anys. A banda d'aquesta activitat de pintar pedres, que ja anuncia que la Festa Major escalfa motors, FUPAR ha confeccionat 5.000 banderes i 1.000 de banderoles per engalanar finestres i balcons. Aquests articles es poden adquirir per 1 euro als quioscos i llibreries i els diners recaptats es destinen a la solidaritat, a omplir el rebost. Res, quan falten poques hores per la posada en marxa de la Festa Major de Terrassa, els responsables de Protecció Civil han comprovat l'estat de la muntanyeta de Can Boada, on tradicionalment es fa el castell de focs que posa el punt final a la festa, dimecres de Festa Major. Tot estava previst per a fer una crema preventiva i controlada per bombers i ADF a 9:15 del matí d'avui. La pluja que ha caigut durant la nit, però, ha endarrerit les tasques que s'han hagut d'ajornar fins al migdia, ja que el terreny estava humit i, per tant, no podia cremar. El motiu de la crema és augmentar la seguretat de l'espai on es disparen els focs artificials. Els veïns de la zona de Can Boada han estat avisats prèviament de les actuacions a la muntanyeta. I de cara a Festa Major, tant minyons com castellers ultimen l'actuació de la Diada Castellera de diumenge. Els malves assagen el 3, el 4 i el 5 de 9 en folre, el 2 de 9 en folre i manilles i un inèdit 9 de 8. Els blau turquesa, per la seva banda, aspiren a fer per primer cop aquesta temporada el 4 de 8 que completaran amb la torre i un 7 de 7. Les dues colles castelleres locals, els Minyons i els Castellers, estan fent els últims assajos aquesta setmana de cara a l'actuació de Festa Major. Mentre els Minyons preparen castells de 9 i de gamma extra, els castellers intentaran descarregar per primer cop aquesta temporada el 4 de 8. Els Minyons treballen amb el 3, el 4 i el 5 de 9 en folre, dos castells dels quals, el de 3 i el de 4, ja van fer la setmana passada la Festa Major de Rubí. Ara es tractaria d'afegir un pis més al 5 de 8 que van completar a l'actuació de la ciutat veïna. També estudien fer el 9 de 8 i el 2 de 9 amb folre i manilles. Per la seva banda, els castellers faran un 2 de 7 i un 7 de 7, dos castells que ja han fet una vegada aquesta temporada i per primer cop aquest any esperen fer el 4 de 8. Aquesta construcció els va caure a l'alçada de 5ens quan el desmuntaven per la Festa Major de Can Aurell. Per aconseguir-ho, els castellers han fet fins a 9 vegades el 4 de 7 net, una garantia de cara a diumenge. Sigui com sigui, les dues colles agrupen els màxims esforços per, com cada any, oferir durant la Festa Major de la ciutat una de les millors actuacions de la temporada. I si pel motiu que sigui no poden assistir a alguna de les moltíssimes activitats que hi ha a la Festa Major, sàpiguen que aquesta cadena, Canal Terrassa Vallès, aprofita la Festa Major per oferir als telespectadors una programació especial que començarà avui divendres en directe des del Raval de Montserrat. Serà a partir de les 8 del vespre, amb les primeres activitats, com ara la lectura del pregó i el bateig del Cap Gros. Aquest primer programa serà conduït per Quico Simó. També a la mateixa hora de dissabte, a partir de les 8 del vespre, serà Oriol Carreras, que presentarà el més destacat fins aleshores de la jornada de Festa Major.
Per diumenge, 6 de juliol, tenim el plat fort de la Diada Castellera des de les 12 del migdia, amb la transmissió en directe presentada per la xarxa i pel nostre company Josep Maria Codina. La Ràdio Municipal de Terrassa també oferirà una programació especial de Festa Major, destacant l'espai de diumenge a les 7 de la tarda conduït per Toni Bernabé des del Raval de Montserrat i dilluns a les 12 del migdia, des del Parc de Vallparadís, Marina Tomàs s'encarregarà d'explicar el més destacat de la Festa Major Infantil. Però nosaltres, com que tirem més cap al pop, fem altres cançons conegudes. També. Abans d'acomiadar-vos, m'agradaria... Doncs res, amb aquestes imatges de record que són de la Festa Major de l'any passat, els convidem a gaudir d'aquesta Festa Major que comença avui aquí a la nostra ciutat. Que passin una molt bona Festa Major, molt bona tarda, i sàpiguen que poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, a la Ràdio Municipal i també a internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.